persona amb epilèpsia és una persona que de cop i volta ha tingut un canvi molt fort a la seva vida. Tot allò que creia ha canviat i tot d'una té una malaltia on té crisis d'una forma molt poc provada. És a dir, no hi ha un sistema, un criteri clar que faci que hi hagi una predicció. Això genera molta inseguretat, molta por, un canvi molt fort i moltes vegades no sabem veure tot el que això suposa per a aquella persona. És molt important, doncs, que la podem escoltar, que no la jutgem, que li donéssim el seu temps, que l'ajudéssim a trobar maneres noves un cop accepti aquesta malaltia que té i a partir d'aquí que pugui trobar una forma diferent de relacionar-se i d'estar en la vida. Perquè per damunt de tot és molt important saber que està viva i que pot conèixer molta gent, pot ajudar a altres i es poden fer moltes coses malgrat això. Llavors, des de l'associació el que volem és crear xarxa, el que volem és que la gent se senti còmoda i segura i entre tots trobar maneres perquè la gent que té epilèpsia pugui anar endavant.